Hola Mercè, estem aquesta tarda al Teatre Goya Codorniu per parlar amb un jove actor de només 17 anys que promet moltíssim. Comparteix cartell amb la Emma Vilarasau i la Míriam Iscla en aquesta obra que es diu Barcelona. Si em permets, anem a conèixer-lo. Bueno, Carlos, moltes gràcies, primer de tot. Gràcies. Sabem que vas començar als 6 anys, si fa no fa. Vas fer teatre, has fet cine i has compartit amb grans estrelles com la Clara Segura, ara la Emma Vilarasau. Què has après de totes aquestes actrius? És que és el que tu has dit. Soc molt jove, tinc 17 anys i he tingut la sort de treballar en coses on hi havia actors que jo admiro moltíssim. Jo recordo que l'any passat vaig treballar amb el Joan Carreras i jo l'havia posat als Premis Butaca. Per ser el més jove et cuiden més? Creus que et consideren una mica el nen de la família que es crea en un escenari? Sempre sóc el petit allà on vaig, sempre que he treballat, també perquè tinc 17 anys, no? Però sempre on treballo sóc el petit i sí que hi ha una part que em mimen i tant. I jo orgullosíssim d'adquirir aquest rol, però cada vegada més deixo de ser més el nen i començo a ser una mica home, no? Que ja va sent hora. I amb la Emma, explica'm una mica, perquè heu coincidit bastant, heu estat molt a la tele, ara al teatre. Quina és la teva relació amb ella? Per mi l'Emma és i serà tota la vida la meva segona mare, perquè jo vaig començar a treballar amb ella quan tenia 8 anys, vam estar 6 anys treballant, ara tornem a treballar des de fa un any, també vam coincidir en una pel·li i jo ho he après tot d'ella. Segurament has de ser un tio que penca molt, no? Perquè estar en una obra de teatre de primera línia i alhora estar estudiant tot el que suposa, tota la feinada, com ho portes això? Bé, la veritat és que ho porto molt bé, però he de dir que ho porto molt bé perquè porto molts anys fent-ho. Però suposo que el tema està en seleccionar, o sigui, tens menys hores per sortir, menys hores per veure el Barça, menys hores, una mica menys de tot, però a més sóc un tio molt exigent amb mi mateix i m'agrada també currar-me el tema de les classes i sí que és un esforç a part, però content de fer-lo. Han anat bé els exàmens? Van bé, sempre van bé els exàmens perquè estudi un huevo. Molta gent ara vol dedicar-se, ara i sempre, a aquest món, no? Al món del teatre, vol ser actor, vol ser ballarí. Segurament és molt difícil convèncer els pares de jo vull ser, mamà, jo quiero ser artista, diguéssim. Què els diries a aquests pares? Amb tots els respectes del món, penso que ningú pare té el poder de poder decidir la professió que ha d'exercir el seu fill o filla. I el tema més important, de més repercussió, com portes el fenomen fan? No, bé, es porta bé sobretot quan la gent va de bones i t'agraeix la feina que fas i et ve a veure el teatre, també et trobes episodis que no són tan còmodes, però sempre que la gent et segueixi des del respecte i tingui una relació bona amb tu, penso que també és d'agrair que la gent et segueixi i reconegui la teva feina. I tots vosaltres sabeu que podeu veure amb ell i a tota la companyia, a la Míriam, a la Emma, al Pep, a tots a Barcelona, aquí al Teatre Goya Codorniu, fins al dia 1 de desembre.